Bona vespre. Una setmana més en tots vostès, el que ens parla, Matías Real, en la xerraeta. En qui tenim que xerrar? En un artista faller, en un component d'un taller de falles. Perquè sí, lo principal, lo més important de tota la festa esta que maneja lo que no està dit, de gent. De lo demés jo no entenc. En uns artistes fallers. Són dos germans i anem a presentar-los. Iván i José Vicente Martínez Belló. Bona vespre. Bona vespre. Com estem? Bé. De categoria. Exacte. Home, si teniu temps a aquestes altures de vindre així a invertir una hora, perquè això és invertir, eh? Això no és gastar ni perdre una hora. Això és invertir una hora en donar-nos a conèixer i que ompligueu este programa per donar-li sentit al programa, perquè si este programa, que és xerrar en artistes fallers, no venen els artistes fallers, pues que jo estic molt content de... En fi, de l'amabilitat que tenen els artistes en moments crítics, com per exemple ara, és d'agrair que, perquè la feina potser vos permetís. Sí, bueno, Bueno, també hi ha que, moment, sí, hi ha que cridar sí. Alguns que saps que van un poquet bé i tal. Però bueno, gràcies per haver vingut, perquè ha sigut pronte, la cosa ha sigut pronte. Sí, sí. L'exposició, tot en l'exposició? Ja, ja està sí, tot. Tot, ja? Tot. Segur. Bueno, has anat a veure-lo si està allí? No hem anat a veure-los encara, no hem tingut l'oportunitat, ja però verificar. anirem. El tíquet que te donaren era imprès, a mà o provisional? Tíquet. Deixem-ho ahí, no? Tíquet. Crec que no donaren res al final, però bueno. No, tenint en compte que els treballs manuals se paguen més i tenen més valor. Sí, de fet... Tot el que està fet té impremta, són còpies que no tenen sentit si no van numerades. Si mos ho va a nosaltres i el que val el que se fa mal. Bueno. Exactament. O sigui que ara tornem a l'època... Bueno, l'any que ve m'han dit que en una pedra. Bueno. Tallat ahí el número i ja s'apanyarem. Bueno, senyals de fum, farem una molt bé. Mata i... Bueno, i dos germans, artistes fallers. En una família n'hi ha un que està tots els dies bramant. I així dos. Bueno, per què s'haveu ficat primer un, després un altre, com aplegueu i se fiqueu en artistes fallers? Bueno, pues una cosa porta a l'altra. Sí, clar. I érem fallers d'una falla del poble, som de Carlet, i érem d'una falleta allí, fallers de tota la vida, i bueno, pues l'home que ens feia la falla, pues sempre aprofitant i esperant que vinguera les visites al taller i tot, perquè sempre tirava un poquiu el tema, sempre te picava el gusanillo. I, era d'allí, del poble? No, no, era de fora. I res, érem una falla modesteta, no, en Carlet n'hi ha concurs de ninot indultat, i no, era modesteta, ja dic, no podien competir contra les altres falles més grans. I res, li proposarem a l'home si volia dur-nos els ninots i a la nostra manera pues, fer el que poguérem per anar fent. Ja dic, no anava com... evidentment no anàvem a competir perquè sabíem que no, però era per provar. I bueno, d'ahí comença tot i poquet a poquet, pues, a part del ninot, pues, anarem... Però tu no... Estàs parlant tu o els dos? Entre... En principi era jo, però bueno, no tenies idea de res? No. Ah, d'este món no. No, d'este món de bueno, falles. Però tenies alguna habilitat artística o delicadea de tocar materials? O sabies que n'hi havia un cartó o un suro que empapelar? Home, que... Sabíem, més o menys el procediment el coneixíem d'haver anat als tallers quan fem les visites i... Però bueno, el que és l'haver-se posat en matèria mai. Quants anys estàs així, no? Des d'aquell any que digueres, deixa'm els ninotets que vaig a arreglar-los. 10. 10 anys, bé està. Bueno, i què passa? Què passa? Bueno, però res, poquet a poquet, pues, el que comença a seguint un ninot, anava seguint més, fins que al final ja decidirem veure què passava i provar a veure si fem
si fem alguna falla. Tindrem sort que el primer any que decidirem firmarem una d'uns amics i tal. Per allí, per el poble? Sí, o en per, no el poble, al costat, però era una falla familiar també, que ens coneixíem a nivell aficionat, o sigui, sabíem tots el que jugàvem. I bueno, ahí començarem. I què, bé? Bé, la veritat és que hasta avui bé. Perquè tu es comences i home, no és que n'hi has una cosa que digues, esto es com... No, però bueno, n'hi ha un treball de fusteria, n'hi ha un treball que pareix que no és ni asca fusteria avui en dia i és importantíssima, sí, la fusteria, n'hi ha una preparació dels ninots i bueno, a bases ja no n'hi ha, però bueno, dels ninots n'hi ha una preparació i tot, i després n'hi ha una pintura. Sí. Bueno, a veure, l'home que ens descobrim feia, coses. L'home que ens feia la falla, sí, ens va estar eixa any que t'he dit que firmarem una. Sí. I l'altre any que també en teníem un parell o tres, va estar assessorant-nos. Vale. O sigui, que tampoc és que diguem a seguir que ells. O sigui, va estar assessorant-nos, vale. Ens indicava, ens aconsellava, ens... Després, pues, evidentment, fem el que volíem. No, clar, o el que se podia. O el que se podia, perquè clar, una cosa és que explicar això, dones, tal, i clar, quan t'estàs ja fent una quantitat, dius, pues sí que era aixina, però macho, el paper se te pega, que no sé què. Exacte, entonces, ja dic, la primera va ser a nivell d'aficionat, no... Sí. No, i quan t'emboliques el teu germà? No, el mateix any. Ah, mateix any. El primer rato. Clar. Sí. Allí, no fa allí, res, vine i me tiraràs una maneta. I a tu què? T'entra també? Pues, també, el que en diguem, que és el veneno de les falles, és... El sempre el, és que és una feina molt voler bonica. Un poquiu més. Però és una feina molt bonica. Sacrificar però gratificant. Chico, però, que... Exactament, però és que fas la feina i la veus i està ahí i a voltes te meravella perquè hasta te queda bé i tot. Sí, dius, es ho va fer jo, es ho va fer jo. N'hi ha peces, que estàs ahí pegant-li voltes i després ixa al carrer i dius, tu això que ho vas fer en dos patades... Que no ho diu. I al revés també. I al revés que també. Que li fiques molt de... Tot el carinyo i després i no lluís. I quan la carrera dius, mare de Déu. No lluís, sí, però bueno. Exacte. Però la feina, jo el que dic, la feina exacte. Està ahí. La feina la està. Feina... Entonces, aficionat, la família està a la falla familiar, va, fem-nos la falla i tal. I quan t'entres aixina de dir, bueno, ja fem una falla, firmem la falla... En serietat ja, què passa? No, a veure, serietat bueno, crec serietat que és del primer, és del primer dia. Serietat vale. És del primer però dia. Hi ha una responsabilitat que en la primera també, però diguem, la ignorància pues, te porta a fer coses que dius, pues, mira, estos me l'han consentit. Però ara ja entres a dir, bueno... No, pues crec que el segon, més que el segon, inclús el tercer any d'estar. El segon any farem ixa més un altre mes... I a partir d'allà va ser quan ja agarrarem un poquiu de, no de confiança, sinó que perguérem a lo millor un poquet la por als dimonis que pogueren haver i ja diguem, bueno, pues anem a... Ja que estem, que, estem. Clar, és que quan evolucioneu com vosaltres conteu, encara que este senyor te assessore, te tal i qual, és a base de fallos. 100%. A base de fallos de... Sí. No, fins avui en dia... Bueno, ja, però ara ja són fallos perquè vols risar, no? Vols, sí, però, ara vaig a experimentar. I és veritat que prova, sempre estàs... Prova-error. Això sempre de generar... Com se dividiu la feina? O sigui, esta fusteria... Bueno, projecte. Boceto, o és vos. Fusteria. Modelat. Pintura. Acabats. Preparació. Tot això. Està entre vosaltres dos, tindreu algun sí, mes, tenim tindreu algun mes que complete i... el taller. Tenim algun col·laborador més, però bueno, pintura? Pintura jo, al 90%. Tu el deixes? Bueno, si s'empenya. S'empenya, doncs... Pues... Bé, en algun moment puntual, doncs pues, alguna ajuda externa, que sempre ve bé. Sí, sí, clar. Tant sí, com sí, per sí. A que... te pinta la peça com a per a que aprens algo. Sí, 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 sí. A banda, els col·laboradors, diguem, els professionals estan per això. Sí, en un moment donat, si pots i te ho permetis, bueno,
mai t'ho permetis. No, bueno, exacte, però bueno, de però, quan en un capritxet. Exactament, dius, ja, escolta, aquesta peça, si me la poden salvar exacte. Millor encara, pues, bé, molt bé. I tu que, que estàs en la base, que si tu no treballes, aquell no pinta. I jo li ho prepare perquè hi pinte. Està més clar que la... És que jo... Comença, és que si no has escatat, escolta, és que això està ple de bonys, és que si... Ja, pues, fica floretes o fica alguna cosa, però tu la tens que salvar, perquè en la pintura se salven moltes coses. Sí, bueno, intentem que arribe la peça a l'hora de pintar, que n'hi hagi que pintar lo mínim. En condicions. Exacte. Feu moltes, en guany? Pues 5 en València, més una infantil, i després per els pobles 2 més i una altra infantil. Però els pobles, què passa, que planten un dia després? Per exemple, en el Cira sí, ne fem una en el Cira sí se planta el 16. 5 en València, tio. Que és una... En un xicotet avantatge perquè és... Home, sí, perquè si no, no te podries desplaçar perquè així, perquè allà, i seria un lío. Sí, sí. Els projectes també són vostres? Els esbossos? O... Això també tirem mà d'algun amiguet que mos aconsella. Bueno, però la idea, mos... la idea. A vegades sí, a vegades no. Teniu col·laboradors que... Sí, que... sí, també, clar. Demanes tu el que vols o... Escolta, fes-me... Bueno, sí, segons la situació, però... Depèn de situació i de preu, evidentment. Depèn de quin pressupost manegem, pues, intentem fer algo jo, nou, si no arribem, no arribem. Una pregunta, perquè jo crec que hi ha que tindre molt de diàleg. Un dissenyador o un bocetista, tal, ell sap valorar el que tu li dius que val ixa falla? És complicat. Perquè jo és que ho veig prou complicat, perquè la llapissera corre dibuixar ja veia, sí, este hueco i este hueco la llapissera corre espérate, molt este hueco, mira, pam, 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 pam. Mira si he fet forats, tira. És complicat, la veritat és que és complicat, per això moltes vegades intentem quan algú dibuixa estar clar, és que té que, possible, té que haver una col·laboració, sí. Perquè si això aplega o no té que aplegar, i no, tu, i no, para. Sí, sí, evidentment, perquè... és complicat inclús plasmar una idea que tingues tu per a que la plasme una altra persona diferent, és moltes vegades costa més de lo que pareix. Sí, sí, perquè... sí, sí, sí. Però bueno, si tens la idea clara, ell el que té que fer és executar el que tu li estàs demanant. Sí, sí, està clar. Està clar, però clar, venen després les interpretacions de cada un com ho, com ho veu. Tu en la falla, vosaltres, cuideu l'ingeni i la gràcia, diguem, o més la part plàstica. És o què falla més bonita, o collons, quina falla, ostres, és que té contingut. N'hi ha dos tipus de falla. Crec que... La que més abunda és la bonica. Crec que falla que... més bonita, ja està. Hasta però... ara crec que hem apostat per la bonica. Pues ja que ficar-li... Sí que hem tingut... Ja que ficar-li... No, hem tingut algun premi d'Enginy i Gràcia i això, però, bueno, va acompanyar també de que la falla està bonica. No, no, si me pareix molt bé, si és que els professionals tenen que demostrar que n'hi ha un nivell de profe... Jo no estic dient que se deixen les falles sense escat... No. Però jo, la meva opinió és que veig que s'ha avançat molt en la part tècnica, en la part colors i barnissos que diuen que està 24 hores en l'àvia i no se desfigura i no se tal. Bueno, sí, això bueno. Diuen. Més que en el contingut, és que jo eixe en falta... Ara, a part, a lo millor entrem en un debat... Jo sóc raro, jo, que demane lo que la gent, a lo millor entrem en un debat un poc complicat, però és que... Complicat, no? No, complicat d'explicar, sense ofendre. A veure, el problema és que cada dia la societat ens obliga a ser més políticament correctes. Això és una censura subliminal que de molts per baix terra te diuen te solten una pedra i tu dius entonces clar, jo crec que el tema d'Enginy i Gràcia any rere any crec que va fluixejant més perquè és que a veure, no fa molt vaig veure un programa que eixia Juan i Medio que és humorista i ell ho dia diu, és que avui en dia fer humor és que no pots fer xistes d'això, de l'altre, de política, de... Diu, és que avui
no pots fer xistes de quasi ningú. Jo tanc el sushi, crec que estic en els anys 60. Entonces, clar... I se criticava, se critica, esta gent no critica... No hi ha una censura, evidentment, no té un censor i clar. Diràs, oye, no, però, exacte, però és una censura molt ben, exactament, està és, molt ben calculat. Que és quasi pitjor. Molt ben calculat, perquè no hi ha ningú que pugues anar a dir, què passa si què tal? Discutir, no, sí, canviar sí. Impressions, però te ve un palo no oficial tampoc. Entonces, per això dic que lo de l'enxiny i gràcia a vegades... Pues ja que cal farse poquet... el cap. Sí, sí, no, evidentment. Ja que cal farse el cap. Mira, jo me'n recorde un gol de Don Vicente Luna, si te sona, sí, en la plaça de l'Ajuntament, que entonces era plaça del Caudillo, i va fer la pala s'atenia. La pala s'atenia. I quan me ho cantava, dice el plumaje del casco, estaba la bandera republicana, nano, los tres colores, dice, y pasó. Chico, esos son triunfos, ya. Triunfos que dice, bueno, ¿y qué me dice usted con él? Pues chico, eso en aquellos momentos, sí, era una pica en Flandés, una pica en Flandés. Bueno, pues todas esas cosas, hay más ingenio, creo yo, cuando se prohíben las cosas. Home, clar. I si se potenciara el ingenio i la gràcia, si se potenciara, bé que se potenciara, se calfaríeu el cap. Vosaltres i els guionistes, segur, Home, sí, evidentment. Segur, clar. perquè diríeu, bueno, sí, jo, sí, escatare, este senyor va escatar ahí, tu, pícale, i ara una altra masilla. Sí, ja, però, va fer un colomet en blanc, que està bé, que tècnicament que està molt bé, i tu estàs satisfet, però va i resulta que no dius res. Pues, té que dir, tu punxa-li. Un xalí que diguen coses, no que parle, la falla que no parle ni no, però que diguen coses. Bueno, i els premis t'han respetat? Tu creus que bueno, sí? Jo crec que sí. A veure, el respecte dels premis, tornem a veure sempre, el millor respecte o el millor premi és que una falla estiga contenta i te diga, inclús el mateix dia de la planta o inclús antes, per l'any que ve... O sigui, que ni s'esperen els premis, ni s'esperen a res, o inclús... Ja... Això t'ha ocorrit a ti? Sí. Vale, pues te dono la enhorabona. A tu i a la comissió, perquè després s'ha signat en ells. Sí, claro. Ja. No, és que... Che, nano, és que hemos cambiado de presidente i este... No, bueno. I este... Bueno, també... Este se va... Este li agraden més les Torres de Serrans que les de Quart, tu, i ho sentís, i... Che, me caguen la mà, però si va bien. També tenim casos, també. Tens casos? També han passat coses d'aixes, però bueno... Bueno, però... Menos que de l'altre. Se vos reconeix la faena i si te diuen, això, si vos ha ocorrit, jo felicite a la comissió i a vosaltres vos doneu la... S'ha passat, de fet, en guany mateix ens ha passat. Perquè jo vaig estar revisant... Perquè te vas conèixer en el dia 28, en la festa esta, en la gala que fem d'Ingeni i Gràcia, els primers premis d'Ingeni i Gràcia. Tu ja sabia, però vas buscar la falla, però vas veure que t'havies emportat un altre primer en un tercer d'Ingeni i Gràcia. Sí, exacte. En quart, de Poblet. No me vaig apuntar la falla, però la vas veure. Perquè Actualitat publica després els premis i publica la foto del primer premi. Ja. Yeah. I entonces sí, está ahí el primer y ficaba tercer de Ingeni Gràcia, dic, pues ya no es el primer de Calbot. No, y después en Menorca Luis Bolinches también va a ser tercer de Ingeni Gràcia. Ya, pero al no ser primer de falla, ya, no ho fica sí, y entonces tens ya que buscar la relación ya es un rollo si no saps, perquè ella no te fica l'artista, tens que buscar. Sí, ya tens que anar a... Ya tens que anar a... Bueno, ya era massa coses. Tu quan... te fiques en les falles i ja coneixes i tal, tu guia espiritual en les falles, qui són? Igual que tu. Tu dius, bueno, jo m'he clavat ahí perquè, bueno, però teniu algun gust? Tu dius, che, pues a mi m'agrada com treballa o m'agrada l'estil o procure o jo tinc el meu estil, però a mi me va en majors no. O en infantils, com vulguis. Treballem molt en projectes d'una persona... de Paco Giner. De fet, tenim prou relació amb ell i ha sigut un dels que sincerament més que més ens ha ajudat a pintar, a tot. La veritat és que gràcies a en part d'ell pues, i vos consells, que també ajuden. Consells, i després de que te donen un consell, fer cas, perquè n'hi ha qui un consell... No, entonces, te donen el primer, el segon, si veu que no fas cas, dirà, pues... Però, una bueno, bola i la ja veritat està. És que si veus la relació de falles que fem, pues tenim prou projectes que són d'ell o almenys i des d'ell, inclús quan fem algo nou,
Paco, va, a veure què mos aconselles, a veure què faries tu, a veure què... Després, pues, adaptem un poc igual la nostra manera de veure-ho, però bueno, més o menys solem parlar en ell. La fusteria també se la feu vosaltres? Entre cometes sí, però... Sí, bueno, fem algo, que... un col·laborador també, o sea, però sí, solem perquè fer, ara, solem fer algo. El cartó també, però el que és imprescindible en el suro és cadironar-ho tot. Sí, clar. No? Bueno, perquè figures... Bueno, sí, perquè si no... Escolta, es comença jo a pegar voltes, jo me'n recordo al principi del suro, que la gent no clavava... Se confiava no. Un poquí, no? ja està, pegao con cola blanca, que era el que pegava el suro i tal. Fica't tu, després, en un estatges, que se ficava en un estatges, pues, i te costava 24 hores de que se secara jo, perquè allò no se secava, clar. La cola blanca estava aixina, i no li pega l'aire, pues no se secava. Me caga la mare, i ahí se patia. Tu només has conegut el gotelé i el suro. Tu has tocat cartó també? Sí, nosaltres cartó n'hem tocat. Has tocat. Nosaltres hem arribat a treballar algunes peces de cartó quan començàvem i, bueno, pues la veritat és una experiència més, inclús avui, no sé si estarà ben dit o què, però encara solen fer alguna coseta de cartó. Sí, no però... molt, és que està mal dir avui dir que treballes el cartó. Cosa, eh? Però és que, mira... Això dic, no sé si estarà ben dit. Jo no soy el abuelo cebolleta, però és que me fa gràcia perquè en l'any 87, 85, vas fer una falleta, jo he estat molts anys fent infantil, per afició, perquè era una, dos infantils i també deixaven en un trosset el taller i allí feia les falles. I jo va veure lo del suro i la fas quasi tot, un piano, un xiquet dormint, tal, buscant... Jo me copiava del modelat, del fang, del cartó, i feia les... Però en seguida empapelar, I netejant el taller perquè no ho veia. Me pegaron una bronca. Me pegaron una bronca, no? Un mala sombra, me pegó una bronca, pero allí delante de mis compañeros y tal, pero una bronca para haber cogido y haber, mira, expulsarme y decir, mira, macho, ahí te quedas la falla ahí empapelada y a la vez corre. Después sí, después ha querido suavizarme, che, regálame, no te pongas ahí, tío, no, Fernando, ves, no hablemos si quieres de truco, de dominó y tal. Bueno, pues hemos pasado de eso, oiga, yo quiero una falla moldeada, te decía, una falla moldeada, para decir moldeada, porque claro, así todos son artistas. Ahora, a deixar el tros de suro, no, que es veig el suro perquè la meua és de suro, o sigui... Ara, quan ve visita, li pegues de blanc al cartó perquè no el veguen, Sí, és així, no. Però és que és... Es inaudito, que es lo que yo digo, es que no se preocupan de la faena, no se preocupan, que no todos, pero es verdad, no se preocupan, eso está bien, ya, no le pegues voltes si es, ¿de qué está hecho? Pero a ti qué te importa, ¿no? De lo que esté hecho, con su gol estar fe de pusta o... El de va de suro o cartó, es que... ni hay que buscar el equilibrio, pero... ni el suro... econòmicament rentable per a tot, ni el cartó és econòmicament rentable. El suro és un material per treballar, i punto. Com antigament, els caps de cera, les mans, oiga, esto es de cera, pues si ya no era de cera, parece ya que... Bueno, era de cartón, i què passa? I s'han fet virgueries, i en suro s'han fet virgueries, i se faran encara més coses perquè n'hi ha material i n'hi ha ferramentes per treballar-ho i donar-li més... Però vamos, ja te dic jo, és que jo ho he sufrit de dir-me... Dir que estos cuando se fueron, dice, Matías, pero este tío, pero qué sé, estos son los... Digo, y se lo dije, digo, estos luego sacan pecho de que ellos... Al suro, y efectivamente, luego Rajadell ha hecho unas fallas allí, no, pequeño, pero suro y lo que faltaba por allí, y bueno, barbaridades. ¿Y qué? Pues la falla lo que tiene es que, creo yo, que admite cuando se va el material que es y tal, se adapta, si se puede adaptar a... Dic jo que sí, home, és que el procediment, si, o sea, n'hi ha que anar a la puntixa i vaig per on vaig. Clar. Si és el cartó és un procediment i si és suro és un altre, però... Tu has conegut la cola de conill? També l'hem tocat, no molt, però també. Quan se passava en estiu, que se... la pudor que feia. I ja, tot era calfanto en el perolí. Com t'equivocares de mides, allò no havia... No havia qui rascar a tu. La lija, tia,
cago en la puñeta, ¿qué ha pasado aquí? Ah, no, que te has equivocado, que me has puesto partes iguales en la tercera y te botaba todo. Aquello era, era sí, complicado. Era complicado. De fe, nosotros no le pillaremos el. El field. Probaren, pero... Nosotros en la pica teníem 1-1, 2-1 y 3-1. Y aplegaba mejor. Sí, oye, pero... ¿Y tres qué son? ¿De cola o de agua? Ya no, no lo mezcles, no lo mezcles, espérate. Buah, eran barbaridades. Y luego, si la cola era muy fuerte... Sí. Tenías que rebaixarla un poco, o les mides no eran les mateixes y... Yo digo, nosotros probarem y no va a acertar, no, decidirem seguir, bueno, seguir en el Gotelé. No, era... el Gotelé, y yo me recordé también que el pané. Sí, pané, este es el mezclave en la cola. Exactamente, pues este chico que yo te di, el mezclava, que yo vas a probar un año en una falla y no va a echar. En cola blanca, en aulla. El pané. Como si fuera un látex. Bueno, pero era cola blanca, ¿no? Porque, y entonces ahí medía, ahí se fea un poche china de la mezcla, que el día que la cola estaba ahí en el segundo momento. Entonces ya de ahí mezclaba y bueno, la verdad es que... Pero también se te endurece. Sí, no. Es un poco. Y el... Bueno, ¿y comportes tú la faena de escatar? ¿En casa estás escatant molt? No, ya lo tenim tot. No, tot no. Casi tot, casi tot acabat. Si no van a dir esta, la gent dirà, che, esto se escondís molt. No, lo més, o sea, lo més gros, sí, ara pues falten algun detallet que altre i ja pues els adornos, o sea, vestir, lo que vols adornar-te ja. Perquè vosaltres es començarem en falla gran? Sí, de fet, bueno, gran i xicoteta era... El PAC, famós. Bueno, ja, però bueno, però que, sé, que esteu en infantils també. Sí, n'he fet, de fet tots els anys n'hem fet, anys de 5, anys de 6, anys de 2, crec que guany és el que menys n'he fet home, més que 2. És que 5 grans és feina, eh? No, 5, bueno, 5 infantils, parle, més les grans que fèiem. Ja, però que en guany, que en 5 grans, per fer més infantils, és que la infantil, jo crec que quan estàs en els grans, en la falla gran... Vas a un ritme diferent. Clar, és que la infantil... El que están infantiles, sí, están infantiles y ya está. Y el ritmo, pero es que estar en peces de 2-3 metros y tal, y figura grande. Y dius, ya la faré, pero bueno, si combineu bé, pues bueno, oye, pues perfecto. Sí, ya di, de fe, l'any passat en General Barroso era la primera vez que plantàvem infantil en València y ens enduguem un primer también. I parlant de materials també en Menorca, Luis Bolinches, farem el ninot de palla d'arròs que se porta a l'exposició, el primer ninot de palla d'arròs que se duu a l'exposició. I què tal? A modo de prova o a modo de... I bueno, doncs és una experiència més, és un material nou, és un material que encara estan testant-lo, entonces pues pros i contres, o sea... Però què se treballa? En pasta? Sí, o sea, el tema está que volien una alternativa pel suro, però clar, l'alternativa pel suro és massa aparegut al cartó, o sea, la manera de treballar i tot. Entonces sí, es como si fuera una para poder traure els positius. Claro. Pareix que siga pues com un pas pa carrere. Entonces, pues de moment estan allí provant a veure si troben la manera de poder injectar entre en la tipo impressora o tipo tal. Però bueno, de moment són proves. La veritat és que la informàtica dona por, eh? Ah, però bueno... No, ja, però és que un dia apretaràs un botonet i t'aixirà el nano per ell. Buah! Bueno, pues si ese dia lo millor és quan algú guanya diners. Algú. Sí, va, no entrem ahí perquè resulta que no guanya ningú diners, sí. A veure, diners, tornem-ho sempre. Algú hauria de dir també que és guanyar diners. Ah, algú hauria de dir, guanyar diners són 6.000 euros al mes. Evidentment no guanyem diners, però bueno, un treball com un altre, intentar dignificar-lo el màxim que podem, molt sacrificat, crec que en això estem tots d'acord, i a partir d'ahí pues, cada un intenta en les seues armes pues, treure la màxima rentabilitat que puga. I jo dic una cosa, si és una feina que si no tens afició fuig. No, això segur. Fuig perquè no... Perquè quan te toquen els amics, que el diumenge venen de paella, jo tinc taller, i que el dissabte sopem, i és que tinc...
Es que, y al final, dios, hostia. Bueno, pero si guardas la línea. No, sí, no la veus. Entonces es no, pero, prou sacrificar, la pero verdad. Mira, hay, yo es que en el punt de yo no li trac comptes a ningú, perquè no som ningú per pa traure comptes a ningú, però n'hi ha una cosa en la falla que no té solució per part de la comissió. Jo te dono 10. Sí, Ivan, ahí teniu 10.000, els dos se fiqueu d'acord, 10.000 en el mes d'octubre, saben ja fa temps dir, perquè és que ahir havent fet esta falla, per menys de 12 o 13 o 14 mil, no se pot fer, perquè, bueno, pues l'any que ve, què voleu? 14? 14. Ja està. En setembre, en octubre, no t'ho diria jo, no t'ho diria. Si és que l'havent fet de 20.000, entonces, com acabem? La comissió, no. A vos hi m'entén, és exagerar-lo un poco. Sí, un poquet. Però el tema jo, quan se planteja esta... en el artista que mola fa vosaltres, en el mejor te reunís i tal, jo dic, home, però si sou vosaltres els professionals. Clar, s'excusa o s'excusais, nos excusamos en el otro. És que el otro, és que el otro... No, però si tu te donen 10 i tu saps lo que se pot fer en 10. Ara, una altra cosa és que tu sigues hàbil, sigues llarg treballant, vulgues, t'interessa per un motiu especial, i t'allargues, però sempre que tu resolgues la feina. Clar, el que no pot ser és que vaig a ficar una flora i espera't, el dissenyador, dissenya-me-la, l'escultor, modela-me-la, el que me la prepare, tu no, que no prepares molt, que vinga un altre que me la prepare, l'altre que me la... Però, eixa flor no té preu. Pues val un dineral. Clar, però és que aixina no, tu no pots dir, vaig a ficar una floreta i... Ara, si tu agarres la floreta esa, tac, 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 te la talles, la plantes, eres lliure de ficar-la o no ficar-la. És que al final és... És l'única manera de poder ficar la flor. És que... I per a ficar la flor, doncs és el que t'he dit, que tens que anar dissabtes, diumenges... Però el que t'he dit... Per a poder ficar flors. Que si te dona 10, després 14, després 20, sempre estarem fora de xoc perquè... Per l'entorn, que no és un problema. És que ara ha eixit el moviment este, volen fallar. Però molt bé. Però jo el que li pregunto, però què és el que heu estat fent fins ara? Perquè jo creia que estàveu fent falles. Volem falla, sí, jo sé per on van. A veure, el volem falla és més... Sí, apostar per la falla. Exacte. Apostar per la... Clar, quasi tots apostem per la falla. Sí, però ha hagut uns anys que s'havia deixat un poc... Hi ha comissió que... A veure, en vez de ser la millor comissió fallera, és més comissió festera. Ja, però és que potser per ser festera... No, té 200 components de la comissió. Sí, a veure si està clar. I 200 components de la comissió li permetís fer la falla que està fent, una falla de X, tindre una carpa en condicions i les carpes se fiquen per a fer actes per a poder guanyar diners, per a poder tindre una falla. No, sí, està clar. El que passa és que també veus casos... Sí, però això és... Perquè tot... ha de ser un cert equilibri, que veus casos de que tenen una carpa, sí, com estem, sí, dient, sí, que a lo millor són 1.500 metres de carpa, sí, veus allí un muntant d'una disco mòbil o una verbena, sí, i després sí. Veus el monument que està en octava. La falla que està en octava A o octava B. Ja, però bueno, i si hi ha aquest grup de persones, és, jo no vull dir, jo tinc la raó, no, però el que... me dona malícia és que els artistes caiguen ahir a traure-li contes que jo no li... Sí, traure-li contes... No, vosaltres no, els altres tampoc, però sí que n'hi ha una inclinació a traure-li contes a la comissió, però la comissió és com és i ser grup d'amics. Que a veure, que et dic que nosaltres érem fallers d'una falleta modesteta i en la falla se gastaven... molt poc, 3-4 mil euros, depèn d'any. I sabem el que costa de replegar. A una falla xicoteta de molt poquetes famílies sabem lo complicat que era, perquè de fet el nostre pare era el president, i sabem lo complicat que era el poder tindre falla en el cantó. Sí, sí. Tot l'any, o sigui, que nosaltres entenguem la postura de falla, hombre, moltes vegades no s'arriba i és evidentment no s'arriba. No, i ara fica't en querer buscar en uns diners justets que te facin una falla d'autor. Què?
pues és més, més complicat. Ah, amigo, ja estem. Ja estem, veus? Ja estem. Pues és que, i ojo, que la gent jove que ha entrat en el... Para mí, esto es una apreciación meva, yo no soc sentències ni res, però para mí, s'haveu involucrat més en la falla que molta gent d'abans. La gent jove que haveu entrat, 10, 15, lo que anem, del 2000, igual que en infantils, la gent s'ha motivat per la falla. S'ha motivat, perquè era desalentador. No, jo te tinc que ficar 8 figures, 2 per base. A mi no me parles de figures, tio, a mi presentava un projecte. Yeah. Oh, és que un projecte... Bueno, un projecte és una idea, una idea... Una idea... Què passa? Que hi ha que calfar-se el cap. Ja està? Ja, yeah, ja. Ja està? O no? Home, sí. Tu el futuro com lo ves? Immediato o a llarg plaç? No, el futuro, tu com veus el la qüestió de... Bueno, pues crec que a nivell nostre... Et preguntaré a tu. Crec que a nivell nostre millor que fa 5 anys. Bueno, m'alegre. M'alegre. També pot ser perquè vosaltres aneu ara en ascendente. Vull dir, perquè a lo millor són dels 10 anys que m'has dit, a lo millor són 6 anys o 7 anys que esteu, diguem, ja més quallats. No, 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 quallats... Bueno, 4. No, 5 anys, esteu, però esteu en ascendente. Estem il·lusionats, la paraula, encara estem il·lusionats. Sí, una vegada se'n va la il·lusió ja dius, perquè és el que estem parlant. Pues a fer una altra feina. Home, o... Perquè la falla, la falla és molt descara. No, fer una falla és, ja està, tècnicament. Però tindre que si tu tens afició, no consentissis fer aquesta feina. Perquè dius, no, jo no, tu, oye, vaig a poner, no a poner, sinó a pensar, a veure esta figura que me que... I si no, vosaltres teniu que treballar així, perquè si no, no tindries la recompensa d'enguany, de l'anterior, la falleta esta que més diu que... Per què? Perquè li claves sentiment i li claves idea i li claves, o no, penses... Sí, home, la mimes. La mimes, però... Ara, però és que això te diuen, veus tu, ja, és que tu vols que te... No, jo no, però jo vull que una falleta ni parle de metres cúbics, ni metres quadrats, ni res. Jo una falleta que dic, joder, nano, che, si és que està tocat per la mà de Déu. Ahí, bueno, pues eso es lo bonito. Però te diuen que, soy un explotador. Explotador, jo de què? Si no tinc diners... Bueno, a veure, també n'hi ha comissions i comissions que, com en tot, pues, ja, però la comissió pot anar per un puesto, però jo crec que el teu principi i la teua professionalitat està per que a voltes al millor aplegues a un puesto i no reconeixen tot l'esforç que tu has fet i tal. Això és desalentador. Sí. Perquè això és desalentador. També passa. De que estigues ahí tu... Perquè tu... Diguem, el nom de la falla, home, és important, el pes, el pressupost, però tu a l'hora de treballar eres igual de professional en esta que en esta, sí, que en esta, que en esta. Sí, nosaltres, en quant a assunt d'acabats, assunt de pintura, assunt de tot, mai mirem si estava el mes o l'altre. Esta portarà un poquet més que l'altre, però la qualitat realment no es veu afectada. O sea, no mires si este nino va, te fiques els ninots i no saps ni on van, o sea, se pinten igual que sí, uns que sí, que sí, que sí, que sí. No se discrimina. Tens a cavall alguna? Se t'emporten alguna? Pues se n'han endut... Perquè si no, és que tindre un taller grandíssim. Sí, no, se n'han emportat pràcticament tota la de... Quart Marquès de Solferi, de Quart de Poblet. S'han emportat quasi tota la de Carlet. I part de la d'Alzira estem a... És un problema les comissions que puguen treure les falles. Però és un problema per a nosaltres. Sí, que, sí, per a vosaltres també. Un problema més añadit al que no guanyem diners. No, que tens que llogar una nau pa... O tindre una nau molt gran. Quan, sí, ja, però... Si la faena fora com qualsevol altra que fabriques i fora, és que en 200 metres en sabíem. Sí, tenim que tindre 500 o 600 o 700. Sí, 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 sí. Clar, sí, sí. Tot això suma a que moltes vegades ens queixem de la faena i crec que n'hi ha certs punts que ens queixem en raó. Un d'ells este. Sí, sí. Perquè no concebim la Ford que tinguera 3 milions de cotxes guardats i en 3 dies es traguera tots de la factoria.
va fent serien i... falles, no seria la Ford. Van fent i van traguem, van fent i van traguem. O sigui, però... és que qualsevol negoci, nosaltres no, nosaltres... Per... Tu eres l'almacén. Sort tenim que almacenar. Fins al dia 15 la comissió no vol saber res de la falla. Tenim que almacenar. Entonces, clar, sí. I si almacenatge, evidentment, costa uns diners. Costa uns diners, costa uns diners. I és més... jo ho he observat en... Jo anava a prova a treballar a Carcaixent, al Cira i a Xàtiva, i en Xàtiva de República Argentina tenia jo prou amistat allí i tal, i un component d'allí m'ho dia, diu, no, nosaltres que tenim una nave allí, i li diuen, xe, pues fica dos trastos allí, i l'altre té una nave, i és que en els pobles tenim, sí, naus bueno. Per allí, que al millor era un granero, era un no sé què, està en condicions, sí, que no sigui una porcatera, i te diu, però és que en valenciana, no? És que en valenciana, hosti, és que jo no puc, és que, vamos, de no tindre uns baixos per qualsevol cosa, jo... No, allí en el centre, on fiquem, fiquem tras... No, és que... Evidentment, és més complicat, però clar... Sí, sí, és un problema molt gros per vosaltres. Exactament. Perquè el que mos fa a nosaltres la falla, el mateix, té una nau ara, pues, des de, no sé si és octubre o novembre, que ja és quan es comença, i se l'emporten peces, se l'emporten falles i tal, però té una nau, pues, tan gran com la que treballa per almacenar. I a voltes se porta allí coses en blanc, que després les té que portar allà, perquè allí estaven fent coses que molestava. Sí, que, però sí, molesta. Sí, és que damunt és... És que per molt bé que almacenes, sempre n'hi ha alguna peça que tens que tocar quatre vegades perquè tinc que traure o perquè tinc que... O sigui, que és un dels problemes també de feu de algun projecte, algun treball alternatiu, les falles? Bueno, a part de... D'això són pintors murals també, de viviendes, de lo, sí, que, sí, de lo que és, vamos... Per això serà hasta cert temps, no? A veure, sempre... No sé, com se a l'hora de firmar, sempre firmem en un poquiu de trellat de saber que n'hi ha que eixirà a pintar també. Entonces, clar, no firmem de més, perquè si no, evidentment, no podríem eixir a... No podríem eixir a les... Aneu els dos? Els dos? A vegades sí, a vegades no. O sea, depèn de com vaig al taller. Exacte. Ja. La prioritat ja, és el taller. Però bueno, que hi ha una alternativa de dir, bueno, pues esta setmana... Sí, bueno, de tota manera el taller sempre n'hi ha faena, o sigui que en casa no te quedes. L'equip vostre, sou vosaltres dos, i ja puntualment entre algú ix, o també teniu allí un ajudant? No, a veure, fijo no. Tenim ajudants, col·laboradors, sí, que sí que venen... Pues a mi puntualment tots els mesos, sí, sí, pues, que desneixi pues una setmana o... I, però fijo no, hasta la fecha no, no m'ho permetis intentar... no, escolta, és no que m'ho permetis tampoc, avui en dia n'hi ha molta gent aixina, o sigui, que se diu volandera vull dir que treballen pues, dos dies així, sí. jo he tingut així en el programa un escultor, dos escultors que me parlaven farà dos mesos. Dice, no, jo vull dos mañanas aquí, dos tardes a esto, me voy a un sitio que hay tres o cuatro alrededor y les trabajo y tal. Oye, me parece muy bien porque... Sí, hombre, cada uno es guanya el claro, con cada uno, y a lo mejor un taller, pues, de no tener una envergadura bestial, pero esa envergadura plega un momento que s'acaba para un tipo de treball, ¿no? Pues... Sí, no, sí. Però és que, per exemple, nosaltres escultor tot l'any és impossible. Claro. O sigui, no. Fuster tot l'any és impossible. No. Té que ser eventual. O sigui, que és que no pots... Gent que ens ajude de matxaca, que parlem, és que per a tot l'any és impossible. No, però a voltes, molta gent, jo el que conec és que quan tenen, pues, a lo millor, un grapat de peces que solucionar, que escatar, que preparar, a banda de que estigues tu, però s'amontona la faena, ja tira'm una massa i pum, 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 te l'adelanten. Sí, i puntualment... Sí, funcionem així. Més o menys, exacte, més o menys funciona, imagina. Preparem una bona tanda, pues, a lo millor ven dos o tres xics a lijar, a lo millor ara tenim algo que fer de fusteria, pues... segons com us pille, pues, o me ho fem nosaltres, o el meu busquem algun fuster pa i xa faena puntual. Com me digueres que el taller el teniu en Tous? No està molt lluny? No. De? Lluny de? Viviu en Carlet? Sí. No està lluny de Carlet? No, de Carlet no, a 14 quilòmetres sobre ell. Baixeu a Hermosara, Domènec?
No, al Domènec la veritat és que anem quan no podem escapar-nos, però no, al Domènec anem a un altre d'ahir de Tous que crec que és millor. Sí? Hombre. M'estàs picant perquè vaig jo allí a Doctor Echar, tu. Ja ho saps. Agrada, me comprometa tant, a tots i dic, passaré. I l'altre dia a mi mujer li digo, és que te lies tal, te lies no sé què. Che, te lies. Cago en la punyeta, con lo rico que és ara entrar en els tallers. A molestar. Ai. A molestar el caracollons este. Tot l'any va vindre i ve ara que... A que estem torejant. Allí és cara. L'altre dia entri en uno... Ui, en uno? ¿Quién era? No me recorde. Ah, Gramaje. Te saludo. Che. Oye, que... Nada, que vengo a saludarte porque un año tuvimos relaciones de trabajo y tal... Ya que vengo a saludarte, que he visto el boceto y tal, y la maqueta promete y tal. Sí, mira esto. Lijando allí tú, a la entrada, digo, pero oye, pero aquí no se puede entrar. Sí, no se preocupe. Digo, oye, no me preocupo. Así, y un pam de... Claro, estaban escatando allí dos peces y grans. Torné mal problema de... Digo, che, oye, que me match. No, pasa, hombre, pasa. Sí, pasa, ¿verdad? El pintor por ahí pintando. Estos os catan. Yo digo, madre mía, tú. Esto va a salir en relieve, tú. Pero sí, qué envergaduras de faena, tú. Es verdad, ¿eh? Sí, a ver. En estos momentos se mezcla todo, porque ni a un momento en septiembre, octubre, que el pintor está tal, el atre está, meteche. Ahora ya no hay no sabes ni qué es el pintor. Ahora no hay escultor, ni res, tú. Y es catante allí dos, pero bueno. ¿Ves? Se està llenant el salón. Sí, eh? Estos són invitats que vindran per a un altre moment i tot lo que s'empieza s'acaba. ¿Os pareix bé o no? Sí. ¿Se te ha quedat algo por decirme? No, está todo. ¿Qué te gustaría que te hubiera preguntado? ¿Qué colonia gastas? No. No, ahí no. Això no entra así. Bueno, has estat a gust? Sí, la veritat és que... Per ser la primera vegada no ha sigut per a tant. Ah, però vols tornar? No, la primera no, sí. Vegada d'una entrevista així. Això no és res, home. Bueno, pues agrair-vos la predisposició de vindre, de complir el programa este, perquè jo el que dic, el sentit a les xarraetes en mi, sou els artistes. Si coneixeu algú... Que no tinga pou. No, sino ara, pa després, que dius, che, m'envies un whatsapp, che, fulano, i jo te diré, chica, ha estat o no ha estat, o tal. I donar-vos les gràcies, que acabes d'escatar bé. Sí, no, ja està, ja queda poc, ja. I tu, pues, que ho acabes en totes les pinzellades. Sí, alguna de més pegarem, inclús. Sí, sempre. Sempre tens que pegar una... Exacte. Una... Jo dic un dit que és... En octubre, pintes una peça, ve l'altre, che, massa escurta i sí, per què no el rebaixes aquest blau? Tu vas, rebaixes el blau. Ara, fica-li una sombra, aplega xiner. I ara, che, de cine, tu, va, tira, acaba el blau i fica el verd un altre. Però és que... I a lo millor és que és veritat. Però és que realment se pinta millor ara. No, és que és de veres. Se pinta... Perquè no dubtes, ara no dubtes. D'ací 15 dies, se pinta millor que fa dos mesos. No te passes que estàs... En 15 dies, tu me diràs que esteu en el camió pintant. Però és de veres, No sé per què, però és de veres. Sí que... Però passa, entonces, jo me risque en ells perquè... Este Lorenzo y estos que son pintores y tal, solo digo, che, sí, sois un coñazo. En octubre ahí, oye, quítale, yo es que tal, el fondo se te come, llega ahora y todos, llega, pero decime. Y yo, es que, madre mía. Bueno, José Vicente, muchas gracias, un placer. Igualmente. Repetís, que vaya todo bien, que se plante todo bien, que el temps nos respete, el aire, el aula, es que volen tot. Que no, l'aire d'estos dies, tu, jo m'acollonia. És que ja m'ho... Madre mía. Però este ja ha passat. Este ja ha passat, no torna? Jo crec que no. L'aurora esa, no sé com li dien... Este ja no torna. Bueno, pues tira, ixe ja la vam... Que vinga serà un altre, però este ja no. Este estarà ja, almenys, en Sud-àfrica, ja. Tothom per allí. Bueno, senyores, i a vostès dir-los que fins a la setmana que ve que tornarem en un component d'un taller de falles, un artista, un escultor, un col·laborador. I en recordes, monumento no, jo falla. Bona vesprada.